Benvinguts a Món de Llengua. Com sabeu, enguany, al maig-juny de 2021, és a dir, d'ací a no res, tindreu les proves de certificació de valencià, tant les de la Junta com les de la CIACOVA o de l'EOI. Per tant, el que farem en el vídeo d'avui serà comentar qüestions estructurals de les proves C1 i C2 de la CIACOVA, tant la part oral com la part escrita, i resoldrem alguns dubtes i comentarem algunes novetats que hi ha hagut al respecte. Avant! Parlarem primerament de la prova nivell C1. Ja sabeu que fareu primer la part oral i després un altre dia la part escrita. En la part oral doncs, anireu a la seu universitària que us haig citat a una hora determinada, esperareu al corredor i vos faran la crida. Anireu entrant a una aula de preparació en la qual preparareu, valga la redundància, el monòleg, que serà la primera part de l'oral. Allà, doncs, vos repartiran una proposta que els altres anys era un text, però enguany hi haurà un canvi i vos repartiran un enunciat llarg amb una sèrie d'idees, com fa la Junta, per tal que vos prepareu i que bastiu un discurs, que vos prepareu un discurs que fareu després davant del tribunal durant 3-4 minuts. Per tant, com dic, allí en l'aula de preparació tindreu 10 minuts per a preparar eixe monòleg. Podreu fer anotacions, prendre notes, el que siga. D'acord? 10 minuts de preparació dins de l'aula i després eixireu on estarà el tribunal, en una altra aula, amb una parella que vos hagin assignat, amb un altre candidat o candidata. Allà davant del tribunal ja fareu el vostre monòleg. Primer començarà l'opció A, farà el seu monòleg de 3-4 minuts i després l'opció B farà el seu monòleg, durant 3-4 minuts també. En acabar, fareu la segona part de l'oral, que serà el diàleg. Com fareu el diàleg? Molt senzill. Acabeu aquesta prova del monòleg i vos repartiran, un membre del tribunal vos repartirà a cada un de vosaltres un full, en el qual podreu llegir una situació comunicativa, que serà la mateixa per als dos, i també una sèrie de propostes, una sèrie de suggeriments, que això sí que seran diferents per a cada candidat, per tal que pugueu fer una interacció amb idees diferents a partir d'aquesta situació que serà igual per als dos. Pot ser una tertúlia de ràdio en la qual heu de debatre sobre algun tema i cadascú té unes propostes diferents, cada membre té unes propostes diferents, podrà ser que, no sé, que sou parella i heu de debatre on anar durant unes vacances, el que siga. Recordeu, ha d'haver-hi molts mecanismes d'interacció, per tal que hi hagi fluïdesa, naturalitat, que hi hagi un diàleg doncs, en el qual els dos pugueu aportar idees diferents i, sobretot, adequació al registre que vos estan demanant i correcció normativa. La normativa ha de ser una cosa que siga acurada, polida. Passem al nivell C2. La prova oral de C2 és igual, no exactament. Sí que és cert que anireu a aquesta aula de preparació, també, i vos repartiran, ara, no només un full, sinó 2 fulls. Per tant, en el C2 sí que tindreu 15 minuts de preparació en aquesta aula i les dues propostes sí que les podreu preparar allà, a diferència, recordeu, del diàleg del C1, que vos el dona el tribunal. Allà mateix, per tant, tindreu una mediació, que és la primera part, i una interacció, que serà la segona part de l'oral del C2. En la mediació, què tindreu? Doncs, per exemple, una sèrie de punts per a crear un discurs, una infografia i, per tant, haureu de fer una mediació amb les dades que teniu allà. Recordeu que era una mediació, que és la primera part, que no és exactament el mateix que un monòleg. És de veres que és un discurs, una intervenció monologitzada, és a dir, individual, però no busquen, els avaluadors no busquen que feu les mateixes estratègies que en un monòleg. Si algú vol saber com pot fer una bona mediació, aneu a l'enllaç que vos deixo ací a la descripció, perquè vaig fer un vídeo sobre com fer una bona mediació i jo crec que vos ajudarà. Així, en l'aula de preparació haureu tractat de preparar aquesta mediació i també, i és el que tindreu en l'altre full, preparareu la interacció oral amb la parella amb la qual eixireu a l'aula del tribunal.
Però en aquest cas no només tindreu la proposta llarga de l'enunciat llarg i unes idees, que en aquest cas no tindreu unes idees, sinó que tindreu un rol, d'acord? Un rol comunicatiu que haureu de seguir per a debatre amb l'altra persona. És a dir, tindreu una situació comunicativa, la mateixa que l'altre candidat amb el qual eixireu, però amb rols diferents. L'opció A tindrà un rol, haureu de defensar alguna cosa en concret, i l'altra persona, l'altra opció, l'opció B, tindrà un altre rol assignat. I aleshores, ja després de preparar-vos això durant 15 minuts en l'aula de preparació, anireu davant del tribunal a fer la mediació individual i la interacció oral amb l'altre candidat o candidata. Pel que fa a la prova escrita, ja coneixeu les instruccions tant de C1 com de C2. Per exemple, no es pot escriure en llapis, sinó que heu d'escriure en bolígraf. No es poden donar dades personals, no poden aparèixer dades personals en l'examen. Si necessiteu posar una X, doncs poseu una X, però ja sabeu que l'examen és anònim, que aneu amb una etiqueteta. El vostre nom no sou una persona, sou un número, una etiqueteta que haureu d'enganxar dalt i, per favor, enganxeu-la en el quadern de respostes, no l'enganxeu en el quadern d'examen. Més instruccions, per exemple, que no podeu utilitzar cinta correctiva, típex. Haureu de ratllar quan tingueu alguna cosa malament. I per últim, no vos podreu emportar el quadern d'examen en finalitzar la prova. I recordeu, les activitats, tant de C1 com de C2, de la prova escrita, són les mateixes de sempre. Ja sabeu que hi hagué un model nou a partir de 2017, que és el que heu d'agafar. D'allà en avant, doncs ja la Siakova ha fet els mateixos models. Tant en el C1 com el C2, teniu una expressió escrita, primer a partir d'un àudio, després una expressió escrita sense àudio, en el C1 sense infografia i en el C2 amb infografia o amb infografies, després l'apartat d'estructures lingüístiques i ja està. L'única cosa que vos he de dir és que no penseu que els errors descompten en l'apartat d'estructures lingüístiques. No descompten. Fins i tot hi ha un exercici en el C2 que és de corregir errades, que abans descomptava, però ara ja no descompta. De fet, tot això que vos estic dient ho teniu en un apartat que hi ha en la pàgina web, en el qual posa, crec que, proves. Hi ha criteris de correcció, estructures, etc. Ahí tindreu tot allò que vos he comentat, ho tindreu actualitzat. I fins ací el vídeo d'avui. No oblideu subscriure-vos, recomaneu el canal als vostres amics, als vostres coneguts, familiars, que es presenten a les proves de 2021 i també de 2022, del 23, estarem el temps que faci falta amb vosaltres. Estic molt content, com vos vaig dir l'altre dia en el directe, de la vostra rebuda, de la vostra resposta i no res. Feu bondat i a cuidar-se.